Hola a totes i a tots. Anem a parlar avui dels nombres naturals, que són aquells que representem per la lletra N. Els nombres naturals ens serveixen per comptar. Una guitarra, dues guitarres, tres guitarres, quatre guitarres, cinc guitarres, etc. També ens serveixen per ordenar. Per exemple, aquí, amb aquesta cursa de 100 metres llissos, doncs diríem que hi ha el corredor que entra en posició número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I si ordenem el primer, el segon, el tercer, el quart, el cinquè, el sisè, el setè, el vuitè i el nové. El conjunt de nombres naturals, representat, com hem dit abans, per la lletra N, inclou tots aquells nombres doncs, que van des del 0 fins a l'infinit, 0, 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, etc. Eh? Els nombres naturals es poden representar al llarg d'una línia. Si tenim una línia, podem representar en un lloc de la línia el 0 i a partir d'aquest 0, a la, a la dreta del 0, representem en un punt el 0 i a la dreta d'aquest 0 podem representar l'1, el 2, el 3, mantenint sempre la mateixa distància entre cada nombre. La suma de dos nombres naturals donen com a resultat un altre nombre natural. Per exemple, 3 més 5, que són nombres naturals, donen com a resultat 8, que també és un nombre natural. Si canviem l'ordre dels nombres que assumem, en aquest cas, en comptes de sumar 3 més 5 igual a 8, sumem 5 més 3, el resultat és exactament igual. És la propietat commutativa dels nombres naturals i significa doncs això, que és igual l'ordre en el qual sumem dos nombres naturals, el resultat serà el mateix nombre natural. Una altra propietat de la suma és L'associativa, si tenim més de dos nombres naturals i hem de sumar, els podem agrupar i l'ordre com agrupem aquests nombres no influeix en el resultat. Aquí ha l'exemple que teniu a pantalla, 3 més 5 més 2, per una banda hem agrupat el 5 més el 2 que donaria 7 i després li hem sumat el 3 i el resultat 3 més 7 seria 10. Però també, en comptes d'agrupar el 5 més 2, podríem agrupar el 3 més 5, que donaria 8. Li podem sumar el 2 i el resultat és el mateix, 10. El 0 és l'element neutre de la suma de nombres naturals. Per què diem que és l'element neutre? Perquè si sumem 0 a qualsevol nombre, el resultat és el mateix nombre, és a dir, 5 més 0 és igual a 5, 0 més 5 és igual a 5 i no només això passa entre els nombres sinó que si a qualsevol cosa, per exemple, una, una porqueta li sumem al 0, el resultat continua sent una porqueta. Anem a veure com funciona la resta de nombres naturals. Restar un nombre natural amb un altre és treure-li amb un el valor del segon, en aquest cas 5 menys 3, el resultat és 2 i així com havíem vist que la suma té la propietat commutativa, és a dir, que si canviàvem l'ordre el resultat era el mateix, en el cas de la resta això no es compleix perquè 5 menys 3 és igual a 2, però en canvi 3 menys 5 no és 2, sinó que és menys 2, eh? ni tan sols és un nombre natural, és un nombre enter i dels nombres enters ens ocuparem amb una altra de les videolliçons d'Alteraula. N'he a parlar de la multiplicació de nombres naturals. La multiplicació de nombres naturals sempre dona com a resultat també un nombre natural. Multiplicar significa que sumem el valor d'un nombre tantes vegades com ens indica l'altre terme de la multiplicació. Per exemple, 2 per 3 significa que 2 el sumem 3 vegades. 2 més 2 més 2. 2 més 2 més 2 és 6. I tots sabem, per la taula de multiplicar, que 2 per 3 és igual a 6. Una de les propietats de la multiplicació és la commutativa, és a dir, que l'ordre en el qual multipliquem els termes no afecta el resultat. En el nostre cas, 2 per 3 és igual a 6 i si canviem i fem primer 3 per 2, el resultat és el mateix. 3 taronges multiplicades per 2 vol dir 3 taronges més 3 taronges, és a dir, 3 taronges dues vegades són 6 taronges. El nombre 1 és el terme neutre de la multiplicació perquè si multipliquem qualsevol nombre per 1 el resultat continua sent el mateix nombre. És a dir, 1 per 5 és 5, 3 per 1 és 3, A per 1 és A i una porqueta per 1 continua sent una porqueta. Propietat associativa de la multiplicació, una de les altres propietats que té la multiplicació de nombres naturals i el que significa és que si tenim més de dos nombres naturals que s'han de multiplicar entre ells és indiferent com els agrupem, és a dir, en el nostre cas que tenim 2 per 3 per 5 podem agrupar 2 per 3 o 3 per 5, i fer primer aquestes operacions. És indiferent, el resultat és el mateix. Comprovem-ho. 2 per 3, 6. I si multipliquem pel 5, donaria 30. I si agrupem de l'altra manera, fem primer 3 per 5, donaria 15. I multipliquem el 2, 2 per 15, 30. Una altra propietat magnífica de la multiplicació és la que anomenem propietat distributiva. Què vol dir? Vol dir que si tenim un nombre multiplicant a una suma, la qual hem de fer primer perquè està a dins d'un parèntesis, com en el cas que teniu aquí a pantalla 2 multiplicant a 3 més 5, una de les maneres de resoldre això és fer primer el parèntesis, és a dir, sumem 3 més 5 i donaria 8, i després aquest 8 el multiplicaríem per 2 i donaria 16. Però també podem fer servir aquesta propietat distributiva que ens diu que podríem multiplicar el 2 per cada un dels termes de la suma, de manera que podríem fer 2 per 3 i donaria 6, més 2 per 5, 10, i després fem la suma, 6 més 10 i donaria 16, el mateix resultat que ens havia donat abans, fent primer la suma del parèntesi. Vist amb una mica més de detall, aquí veiem 2 per 3, en un parèntesi, més 2 per 5, en un altre parèntesi, i 2 per 3 és 6, més l'altre parèntesi, que és 2 per 5, 10. I 6 més 10 és 16. Aquesta propietat distributiva i aquesta última manera que, que hem vist ens ajuda a entendre i a aprendre a fer el que se'n diu treure'n el factor comú. Què és treure'n el factor comú? És l'operació inversa a la propietat distributiva de la multiplicació. Si tenim la suma 6 més 10, cada un d'aquests termes, tant el 6 com el 10, podem veure que el podem expressar com una multiplicació de 2, per un altre nombre. En el cas del 6 seria 2 per 3, en el cas del 10, 2 per 5. És a dir, que podem expressar 6 més 10 també com a 2 per 3 més 5, és a dir, el factor comú 2 multiplicant amb una suma de 3 més 5. La divisió. Divisió significa repartir en parts iguals o bé tallar en trossets iguals. Eh, aquí tenim una taronja, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit taronges que si les hem de repartir entre quatre persones toquem a dues taronges cada persona i per això diem que 8 dividit entre 4, el resultat és 2, i el residu és 0. L'operació la resolem trobant el nombre que multiplicat pel divisor és a dir, el 2 que multiplicat per 4 el divisor ens dona el dividend, el 8 2 per 4, 8 i el residu és 0 Aquestes mateixes 8 taronges si les hem de repartir no entre 4 sinó entre 3 persones el resultat continua sent igualment 2 és a dir, que ens pertoquen dues taronges a cada persona, però hi ha dues taronges que es queden sense repartir, dient que 8 dividit entre 3 és igual a 2, i hi ha un residu de 2. D'aquí podem extreure la manera de comprovar si hem fet bé una divisió. El dividend d'una divisió és igual al divisor multiplicat pel resultat que ens ha donat i amb aquesta multiplicació li sumem la resta. En el nostre cas, 3 per 2 donarien 6, més 2, 8, que era el mateix nombre. La divisió, a diferència de la suma i de la multiplicació, i igual com passa amb la resta, en la divisió no hi ha propietat commutativa, és a dir, 8 dividit entre 4 és 2, però 4 dividit entre 8 és 0,5 que no només és diferent de 2, sinó que, a més a més, ni tan sols és un nombre natural. D'aquí podem extreure que una divisió amb nombres naturals no sempre dona com a resultat un altre nombre natural. La divisió tampoc compleix amb la propietat associativa, és a dir, que si tenim tres nombres que s'estan dividint, el 8, el 4 i el 2, no és el mateix dividir primer 8 entre 4, que el resultat seria 2, i després dividir-li el 2, 2 dividit entre 2, 1, que fer primer 4 dividit entre 2, el resultat seria 2, i aquest 2 dividiria el 8, 8 dividit entre 2, 4. Com veiem, el resultat no és el mateix. L'element neutre de la divisió és el nombre 1, quan el fem servir com a divisor perquè si qualsevol nombre el dividim entre 1 continua donant el mateix nombre és a dir, 5 dividit entre 1 dona 5 8 dividit entre 1 dona 8 i 2574 dividit entre 1 dona 1 si dividim una porqueta entre 1 el resultat és una porqueta si fem servir el 0 com a dividend en qualsevol divisió, el resultat és 0 igualment. 0 dividit entre 5, 0. 0 dividit entre 18, 0. 0 dividit entre una pilota, també és 0. En canvi, si el 0 el fem servir com a divisor d'una divisió, és a dir, 5 dividit entre 0, 18 dividit entre 0 i una pilota dividida entre 0, això no ho podem resoldre, és el que se'n diu una indeterminació matemàtica. Amb això hem acabat la primera part de la vídeo lliçó sobre els nombres naturals. No oblideu veure el segon vídeo. Serà...